Bon dia. La veritat és que intervenir després d'una intervenció com aquesta és un canvi de ritme. Bé, rector de la universitat, president del patronat, president i padrí de la promoció, president d'UNESCO i padrí de la promoció, president d'alumni, graduats, comunitat de la UOC i, sobretot, famílies i acompanyants dels protagonistes d'avui d'aquest acte. Avui jo represento aquí el govern de la Generalitat de Catalunya i la veritat que és un acte senzill i la meva tasca aquí senzilla i agraïda. Volia compartir amb vostès simplement 3 o 4 coses. La primera és felicitar l'Eduard Ballori, el doctor Ballori, padrí de la promoció. La veritat que ja ho han descobert, una persona que reuneix unes capacitats de vegades difícils de trobar juntes, ho han vist, una inquietud, és una persona compromesa, de pensament profund, però sobretot, els hi asseguro, d'una determinació imparable per fer aquest país i la seva educació cada dia millor. Per tant, moltes gràcies, Eduard, per aquesta intervenció. El segon ha de ser, sobretot, cap als graduats. Per la tasca que estic fent, em toca sovint assistir a actes com aquests a les universitats catalanes. Els hi asseguro que la cara d'il·lusió que vostès avui al passar per aquí davant mostraven no és habitual. Per tant, de veritat que m'emporto amb mi una sensació de societat civil que treballa i que pren amb esforç, que realment només amb això justifica 100 vegades l'existència d'aquesta universitat, que és la UOC. Per tant, aquesta és la segona conclusió. Aquesta universitat, la UOC, i vull insistir, és una universitat primera, s'ha dit, puntera, una universitat que segueix fent molt bé la seva feina i que els vull dir que la segueix fent molt bé perquè, entre d'altres coses, aquests 20 anys d'història que té al darrere, els diferents governs que ha tingut la Generalitat, tots per igual, l'han recolzat amb la mateixa determinació. I, per tant, no és pas mèrit de cap govern, és mèrit de tots els governs i quan això passa vol dir que és mèrit del país. Per tant, mèrit de tots vostès. S'ha dit també, i n'estic convençut, que l'aprenentatge, el treball que fan els graduats, els estudiants de la UOC, ho deia l'Eduard, és un aprenentatge segurament molt més a prop de la realitat de la nostra societat. I, per tant, que és un ensenyament el que es fa i un aprenentatge que segurament entronca amb el que és la realitat i la necessitat de la nostra societat civil. Això em porta a compartir amb vostès que en aquesta segona etapa de 20 anys que estem d'alguna manera començant, en el que aquesta UOC, els que avui es graduen ho hauran notat amb més o menys intensitat, si no ho han notat molt és perfecte, però la UOC es va renovant dia a dia. La UOC té una presidència, té un patronat que el que ha fet el govern de la Generalitat és aquesta presidència del patronat, avui entroncat aquí amb la persona del senyor Pere Vallès, el que aprofitem per agrair-li, n'és el president. Fins ara el president del patronat havia sigut el conseller d'Universitats de la Generalitat. Però ens ha semblat que el projecte és prou madur com perquè la presidència de la Universitat de la UOC passi a la societat civil. El govern amb això està fent l'acte de retornar
incorporar plenament aquesta universitat a la societat civil i fer-ho a través de la figura d'una persona com el Pere Vallès, que també reuneix en si mateix aquesta Catalunya moderna, aquesta Catalunya nova, aquesta Catalunya que treballa i que es projecta al món. Per tant, senyor Vallès, moltes gràcies per la tasca d'acceptar aquesta presidència civil de la UOC. El següent element és el govern està treballant en aquests moments amb la universitat, començant a parlar d'aquesta nova etapa dels anys que ens venen per davant, i ho fem amb un equip rectoral renovat, porta una mica més d'any i mig, i els asseguro que és també un equip rectoral dels més dinàmics que té aquests moments el sistema. I li hem demanat 3 coses que volia jo avui compartir amb tots vostès. La primera i la més important és la que avui ens té aquí, que siguin una porta continuada d'accés real als estudis universitaris pels nostres estudiants. Normalment, quan vas a un acte, felicites els graduats i moltes vegades els seus pares, i ho dèiem avui al començar, aquí hem de felicitar en aquests graduats els seus pares, però molts d'ells ho hem vist acompanyats dels seus fills. Per tant, que segueixin fent possible aquesta realitat que els nostres ciutadans tinguin aquest accés assequible als estudis universitaris. La segona cosa que li demanem és que la UOC, la primera universitat online al món, s'ha dit, segueixi sent, i cada vegada més fort, una porta a Catalunya, al nostre país, pels estudiants de tot el món, per estudiants de fora de casa nostra. Que aquesta universitat ens ajudi a donar a conèixer aquest país al món i ho faci a través de l'educació, que ens sembla que és un element bàsic. I el tercer encàrrec que li han fet en aquesta universitat és que sigui una porta per a les altres nostres universitats presencials, una porta per a introduir en elles les maneres més novedoses, més modernes de portar a terme aquest aprenentatge i fer-ho amb totes aquestes noves metodologies i tecnologies que el doctor Ballori ens explicava. Estem convençuts que la UOC serà capaç de fer això i serà capaç de seguir-ho fent d'una manera puntera. Per últim, els graduats. Hem començat i voldria acabar amb ells. Els graduats, jo de tant en tant amb algun d'ells els hi preguntava què tal i em deien molt bé i jo els deia bé, no ho deixem aquí, i molts d'ells, pràcticament a tots els que els hi he preguntat, em deien no, si ja estic fent un màster. Per tant, us demanem que seguiu en aquesta línia, que seguiu treballant i sobretot que amb la vostra experiència ens ajudeu a fer conèixer la UOC en els vostres entorns i animar a la gent que teniu al voltant a que faci com vosaltres de la UOC la seva, diguem-ne, universitat de referència per a aquesta formació continuada. Acabar, doncs, agraint-vos per aquest esforç que heu dit al començament. He recollit algunes de les frases que certament m'ha cridat l'atenció. De vegades insistim en dir estudis de grau, estudis de postgrau, de màster. Jo crec que tots aquí el que heu fet avui, la majoria de vosaltres, és estudiar una cosa tan senzilla com estudiar una carrera i esteu orgullosos d'haver fet una cosa com aquestes. La representant de la promoció ha dit que la UOC és una universitat exigent i, a més, ho ha reblat dient que ens obliga a aixecar-nos d'hora, ben d'hora, i anar a dormir tard, ben tard. I, per últim, una de les frases que també heu dit, en alguns dels vídeos ha sortit, diu: ha estat i és un plaer haver estudiat a la UOC. Per tant, amb tot això, simplement acabar, agrair-vos aquest esforç, felicitar-vos per el dia d'avui, que
us endueu amb vosaltres aquest títol que, com deien, és un record, és un testimoni d'aquesta etapa i d'aquest esforç que heu fet. M'enduc amb mi el missatge cap al govern de que la UOC està fent la feina i de que aquesta generació, aquesta graduació, una vegada més, posarà en la societat civil catalana un conjunt de persones il·lusionades, ben formades i, sobretot, amb molt coratge per tirar endavant aquest país nostre. Moltes gràcies.